La Pobla de Vallbona ha participat a la primera fira Etnopobles, celebrada al Museu d'Etnologia de la Diputació de València. El Centre de la Beneficència va acollir esta primera edició, que es transformà en una gran finestra de la variada oferta cultural valenciana, un punt de trobada on les tradicions, la història i les arrels dels pobles eren les autèntiques protagonistes. La Pobla participà en un estand del seu museu etnològic, la Casa Gran, en el qual s'oferia informació sobre el museu i es mostraven algunes de les peces que es poden apreciar en ella. A l'estand també es donà informació sobre altres llocs d'interès de la Pobla, com el conjunt arqueològic de la Covatella, el paratge natural de la Manguilla o el recorregut monumental de la població. També tenim la Manguilla, el paratge natural del Tos Pelat i també els que són els béns locals, la Casa Gran, el museu, etc. Podem portar la Casa Gran a tots els llocs perquè la gent pugui conèixer-la i pugui saber on està la Pobla i vinga a disfrutar-la. Però entre totes les atractives ofertes que la Pobla oferia als visitants, molts es van interessar especialment pel paratge natural municipal de la Manguilla. La gent ha tingut molt d'interès, sobretot en el paratge natural de la Manguilla. Ens ha preguntat molt com arribar i si era un paratge per a passar el dia. I així ho hem dit, que efectivament era així. El president de la Diputació, Alfonso Rus, no volgué faltar a la cita amb esta fira etnològica i visitava cada un dels estands participants. Arribat al de la Pobla, l'alcaldessa li feia entrega de llibres de temàtica local com a record de la seva visita. El president de la Diputació valorava de forma molt positiva esta primera edició de la Fira Etnopobles. Nosaltres el que vulguem en tot moment és no parar, el dir lo nostre és lo nostre, lo millor és lo millor i ajudar a tots els ajuntaments i a tots els alcaldes o alcaldesses perquè puguin exposar lo seu. Jo penso que això és un orgull i això jo penso que va tindre un èxit massiu. En la segona edició i la tercera això serà un reventó. La presència de la Pobla en estos events és fonamental a l'hora de marcar la seva estratègia turística. En poques hores tens l'oportunitat de veure com actuen i com desenvolupen les seues polítiques culturals i turístiques a altres poblacions. És una oportunitat que la Diputació fica a l'abast de tots els pobles i la Pobla volem estar ahí, recolzant i ensenyant a tots els pobles de la província de València quina és l'oferta cultural, l'oferta patrimonial, tant natural com material que tenim en la Pobla, i també, com no, vindre a dependre què és el que fan el resto de museus de la província i poder aportar-ho per a fer-ho més ric l'oferta cultural que té la Pobla. Dels 3 dies de fira, l'activitat principal va ser el dissabte de matí. El bon oratge acompanyava i centenars de visitants s'acostaven a la fira. Des de la Pobla eixia un autobús amb els membres del Club de Jocs Tradicionals, que anaven a oferir una partida de birles en representació de les costums del nostre poble. Tenim el Club de Jocs Tradicionals que ha vingut a fer una exhibició del seu treball i del seu saber fer en este joc. Important que la gent de la província prenga al final la medida i la mesura de tots els jocs tradicionals i tot el que se fa en els nostres pobles i sobretot esta vesprada també participarà el Club de Galotxa. Per a nosaltres és important això, saber que en la Pobla aposta per la tradició, aposta per el patrimoni i ensenyar-ho a tota la província per a que vinguin a visitar-nos. Aportació poblana a la fira, que va ser un dels centres d'atenció durant el matí. Quasi tots passaren pel birler instal·lat a un dels patis interiors. El propi Alfonso Rus s'atrevia a jugar amb molt bona mà i després era Mari Carmen la que provava a fer el ple. El gran interès mostrat pels visitants i la quantitat d'informació repartida és un dels motius principals per a que en pròximes edicions de la fira la Pobla estiga present, mostrant tots els seus atractius turístics, culturals i naturals.